Doncs Història a les mans és una exposició que planteja un diàleg entre obres d'art contemporani i obres històriques de la col·lecció del Museu Nacional d'Art de Catalunya i que revisa la història cultural de les mans, no? I de la nostra relació tàctil amb el món i de com les mans i el contacte articulen molts aspectes de la nostra vida quotidiana i de la nostra construcció com a societat, tant ara com al llarg del temps. També reflexiona una miqueta sobre com la introducció de la cultura digital i dels dispositius tecnològics doncs, ha transformat aquest contacte directe doncs, amb l'entorn i amb els altres i com cada vegada de manera progressiva ens relacionem més amb els objectes, amb les persones, amb l'entorn, doncs a través de telèfons mòbils, de teclats i de tauletes que fan com de mediació entre nosaltres i el que ens rodeja. Quan se'm va fer la petició de fer aquesta proposta curatorial, se'm va suggerir que triés un tema que tingui relació amb la pandèmia de la Covid-19. I jo recordo molt bé que en aquell moment vaig dir, en el moment de confinament més dur, vaig pensar que era una idea que estava bé, però que la pandèmia passaria en molt pocs dies i que quan aquesta exposició es formalitzés ja seria una cosa que sentiríem com a molt llunyana. Bé, clarament m'equivocava. Tot i així, jo vaig voler triar una temàtica que a mi ja m'interessava abans de la pandèmia i que trobava que tenia una relació força directa amb el que hem viscut i estem vivint i que, a més, prenia una nova dimensió i que oferia noves lectures arran de la pandèmia i és la qüestió de... Jo titulo l'exposició La història de les mans, però el que m'interessa és sobretot les mans com per pensar sobre quina relació té el tacte i el nostre contacte amb el món en molts àmbits, perquè si pensem en les mans ens adonem que estan presents en moltes activitats i en moltes situacions al llarg de la història humana i al llarg del nostre dia a dia. És a dir, és amb les mans que sobretot treballem, és amb les mans que tenim cures, és amb les mans que escrivim, és a dir, la comunicació, el treball, els afectes estan atrevessats per les mans. També m'interessava pensar en com aquest paradigma tàctil, arran de la pandèmia, però ja abans, ve matitzat per la introducció de les noves tecnologies i de la cultura digital. És a dir, hi ha moltes coses que hem deixat de tocar i que toquem a través de pantalles, però en canvi toquem moltíssim alguns dispositius. El nostre dispositiu mòbil el toquem, segons les mitjanes d'abans de la pandèmia, unes 2.600 vegades al dia. Si toquéssim tantes vegades qualsevol altra cosa, ens semblaria com una actitud una mica obsessiva, però en canvi amb el mòbil s'ha convertit en quelcom normal.